Els alcaldes i alcaldesses del Baix Llobregat s'han reunit a Sant Feliu, concretament al Consell Comarcal. En aquesta trobada han aprovat una declaració conjunta sobre la crisi econòmica, la pèrdua de competitivitat de la comarca i per la sol·licitud de la creació d'un òrgan d'interlocució entre el món local i el govern de la Generalitat. Bàsicament és una declaració de voluntat política, de corresponsabilitat per part dels ajuntaments, que pretén que el govern de la Generalitat obri un marc de diàleg estable que ens faciliti el poder debatre d'allò que és més important. No? El text destaca d'una banda el gran nombre d'aturats i de l'altra com en els darrers anys s'han tancat fins a 3.000 empreses en una comarca que històricament ha aportat un gran pes en l'economia del país. El Consell també ha proposat crear un òrgan d'interlocució entre les administracions locals i la Generalitat per tal de treballar tots plegats en diversos àmbits com ara la salut, l'ensenyament, el benestar i família, l'empresa i l'ocupació i l'economia i el coneixement. Qualsevol decisió que signifiqui un escanyament, una precarització, diguem-ne, una retallada important en relació a aquests serveis públics, es traduiria automàticament en una pèrdua de qualitat i de benestar dels ciutadans i ciutadanes de la comarca. També s'han escrit aquest document diversos representants sindicals, la Federació d'Associacions de Veïns del Baix Llobregat, així com Innovaix, que aplega persones del teixit empresarial i entitats del tercer sector.